Les relacions socials saludables no només depenen del que sentim, sinó també de com ho expressem. L'assertivitat és una habilitat clau per viure bé la nostra vida, en relació als altres i nosaltres mateixos. És la capacitat que tenim d'expressar el que pensem, el que sentim o necessitem d'una manera honesta i respectuosa, sense imposar el nostre criteri ni tampoc sotmetre'ns. Al llarg de l'adolescència és el que realment marcarà la diferència entre deixar-se portar per les pressions externes o posar límits, el callar o defensar-se de forma respectuosa. En el projecte Escola Resilients Henka, l'assertivitat és una de les 5 habilitats primordials per enfortir la resiliència. Avui aprendrem per què és tan important l'assertivitat, com la podem cultivar des de diferents àmbits, tant des de l'àmbit de la psicologia clínica com des dels esplais i caus, on els adolescents, els joves i els infants aprenen a conviure, a escoltar, a posar límits, a decidir. I és aquí, avui, a l'Espai Jove de la Casa Sagnier, al cor de Barcelona, un espai de participació, d'acció, de relació i de punt de trobada dels joves. Un espai on avui la veu dels adolescents i els joves pren forma i sentit. Comencem. Henka, el podcast. El viatge de l'adolescència. Una iniciativa de l'Hospital Sant Joan de Déu Barcelona amb la col·laboració de la Zeta Zurich Foundation. Dirigeix i presenta Esther Camprodon. Entrem dins l'Espai Jove de Casa Sagnier. Ens trobem a la sala d'exposicions i que també és la sala d'actes. Ens acull el Cristian Laios, el director d'aquest espai. Avui aprendrem sobre l'assertivitat. Cristian, bon dia. Hola, bon dia. Benvingut. Igualment. Bueno, nosaltres. Moltíssimes gràcies per acollir-nos. Explica'ns una mica què és Casa Sagnier. Vale. La Casa Sagnier és un espai municipal del districte de Sarrià, Barcelona, i el target de les persones que venen a fer activitats o el que sigui són joves, des dels 12 fins als 29 anys. I llavors en aquest centre acollim diferents serveis i hi ha una programació cultural, hi ha una sala d'exposicions que és on estem, tenim espais de relació de joves que es diuen espais de trobada, una sala d'estudi i moltes sales per assajar, fer sessions d'espais, una sala de robòtica, fins i tot també d'informàtica. I com es pot accedir als vostres recursos? L'accés és públic, o sigui, qualsevol persona que tingui la franja d'edat de 12 a 30 anys, a 29 anys, pot venir i s'ha de fer, hi ha diferents vies, tant online per la pàgina web com aquí presencial i depèn de quins serveis estiguis interessat has de fer unes inscripcions. La majoria de coses són gratuïtes i estem oberts quasi tot l'any. I en relació a aspectes de benestar emocional o de salut mental, teniu algun programa específic? Sí. Tot l'equip som bastant conscients d'aquestes temàtiques i igualment sí que hi ha 2 serveis que és específic d'acompanyament emocional o psicològic, que hi ha un que és l'Equip Escoltem, que està format per una educadora que fa les sessions més grupals i una psicòloga que pot fer les sessions individuals i sobretot aquest acompanyament és en temes emocionals. I el servei de Consulta'm sí que té com una connotació més de salut mental i també està format per una psicòloga i un infermer, que aquests pengen més del cap. L'ATE penja de joventut i és aquest plus emocional, l'Equip Escoltem penja directament de salut. Per entendre'ns, si una diferència, l'Equip Escoltem no pot derivar a serveis especialitzats, en canvi el Consulta'm sí que té la via a través del CESMIG de poder derivar on calgui. O sigui, feu un 360 total i a més anem allà on està el jove i l'adolescent, és a dir, ells estan aquí en el seu dia a dia i per tant l'accessibilitat, que és un dels temes més importants, és que esteu aquí, no? Ostres, realment és un canvi en els últims anys. Tu que fa tant temps que treballes amb adolescents i joves, què has après d'ells? Bueno,
Moltes coses, però sobretot hi ha una cosa que és intentar estar al dia de tot, de tendències juvenils, a nivell informatiu, de xarxes, que si no treballés en aquest àmbit segurament no dedicaria aquest esforç a estar tan al dia. I en general, moltes coses. Realment ells ens mantenen al dia i ens plantegen reptes constants que els superem plegats també sovint, com la salut mental, com el benestar emocional. Henka és un projecte, és un programa que fomentem la resiliència, i Henka és una paraula d'origen japonès que vol dir camí de transformació en positiu sense possibilitat de retorn al punt d'origen. Ens inspira a seguir continuant i seguir caminant en com enfortim i treballem el benestar emocional, i et volien demanar si ens podries regalar una paraula inspiradora que ens ajudi a continuar i a seguir endavant amb el nostre projecte. Vale. He pensat una paraula que també, fent el paral·lelisme, que és una paraula d'un altre idioma, havíem pensat la paraula Ubuntu, que és un terme filosòfic que ve d'una llengua africana, que és el bantu, i es basa en una creença d'un vincle universal entre les persones vinculat al tema de compartir. Llavors, més o menys, podria ser com que cadascú som el que som gràcies al que som entre tothom. Més o menys, és una mica... És molt bonic. Anem cap a l'espai de trobada. Allà ens espera la Clàudia. Ella ens explicarà com des de l'esplai i els caus cultiven i enforteixen l'assertivitat. Ens acompanyeu? Hem deixat el Cristian a l'entrada, que ens ha donat la benvinguda aquí, a l'Espai Jove de Casa Sagnier, i ens endinsem per conèixer alguna de les activitats que fan els caus i els esplais en aquest entorn. Estem en una sala de treball, de trobada, de joc, en el que tindrem una conversa amb la Clàudia Urban, que és la cap de llops de l'agrupament Escolta Coesisa. Bon dia, Clàudia, i benvinguda. Bon dia. Escolta'm, explica'm què és aquesta sala. Veig un futbolín, una pissarra, una aula de treball... Sí, se li pot dir espai de trobada, o nosaltres ho fem servir quan fem activitats així disteses, a vegades que tenen un inici o un final una mica més lliure. Doncs aquí un espai per parlar, un espai de jocs de taula, un espai de futbolín, i va molt bé. I sobretot a l'hivern es fa servir molt. És a dir, que aquí és un espai polivalent, no? Que feu diverses activitats. Avui ens trobem aquí per parlar de l'assertivitat. Sí. En relació a l'assertivitat, els caus i els esplais, com ho treballeu? Mira, jo et diria que nosaltres el tenim com un objectiu de tot l'any. És un eix transversal i no diem com aquest cau d'avui farem una activitat sobre assertivitat, sinó que ja està posat sempre de manera més o menys implícita a cada cau i a cada activitat. I en podries posar algun exemple? Sí, a nosaltres ens agrada molt, per exemple, que el fem tant amb les unitats com, per exemple, amb la meva, amb Llops, i també a Setmana Santa, que marxem tots junts, des que tenen 6 anys fins als 18, fem el Teatre de l'Oprimit, que és amb diferents exemples, sortir 2 actors i actrius a fer una situació i el públic pot aixecar la mà i quan aixeca la mà es fa canvi amb l'actor. I això implica que la situació, la manera de resoldre aquella situació o aquell conflicte canvia. I aquí és una mica un teatre que no té final, al final el posem nosaltres quan veiem que la situació s'ha resolt o quan volem entrar en debat de dir no, mira, potser podríem haver comentat això, potser podríem haver fet això i el fem servir molt, va molt bé. O sigui, surten temes molt quotidians d'ells, no? Sí. Del seu dia a dia. I és una manera com molt ràpida de que entrin a dins, de que entrin en debat, en joc, perquè al final sí, és que és un joc. O sigui, aprenen experienciant-ho, no? I vivint-ho. Em recordo una mica quan els nens més petits no aprenen els colors a la classe de colors, no? Clar. Sinó que aprens a través del joc, no? A través de la interacció amb l'altre. L'experiència de barrejar adolescents i infants? Jo et diria que no té cap punt negatiu i ho veiem sobretot a Setmana Santa, que és un moment on els grans ajuden els petits, on els petits veuen l'exemple de què és estar 10, 15, 5 anys al cau i són les ganes de continuar. Que bé. I us heu trobat, per exemple, no, que el fet de treballar l'assertivitat d'aquesta manera més transversal, no més com una rutina en el vostre dia a dia,
Observeu canvis en els infants i adolescents? Sí, i sobretot ara que ja estem a final de curs, que és quan fem aquí els CAPs, nosaltres monitors ens diem CAPs entre nosaltres, fem les valoracions, ens fixem molt que sobretot els infants que han vingut nous és com que de manera invisible diem que tenen una paret, perquè quan hi ha un conflicte només veuen ells, com ells mateixos no veuen a l'altra persona, el que necessita, com s'ha sentit. I de manera, com hem dit, amb totes aquestes activitats, veiem que arriben a final de curs, que ja sense que no haguem d'entrar nosaltres a resoldre el conflicte, ja pregunten per l'altre, què necessites, com t'has sentit, a quin acord podem arribar perquè més o menys estiguem els dos bé amb la solució. Gestioneu el conflicte però d'una manera ja més respectuosa, Sí. no? Tenint en compte els sentiments propis I el de l'altre. i el de l'altre, i ho han après a través de l'experiència. Quan un infant o un adolescent, no, ha pres un conflicte perquè formen part De cada dia i sobretot de campaments, que estem 10 dies junts. que la convivència té aquests reptes, com ho gestioneu? Li donem molta importància bona al conflicte, de dir, no és algo que... No, doncs ja està, s'ha acabat tot. Tu fes això, tu fes l'altre. Sinó durant tot el curs, com he dit, com ho anem treballant, però també fem servir molt el què ha passat de manera objectiva i en aquest cas jo, Clàudia, com m'he sentit, tu com t'has sentit, què necessito, què necessites, i aquí veiem, a vegades potser són coses més semblants a les que pensem, a vegades potser són coses que estan en pols totalment oposats, i llavors és arribar a un acord una mica de jo puc donar una mica, tu dona això, jo puc, del que tu vols jo puc fer això, i llavors sempre s'acaba arribant a un acord. I també entendre que això des del principi ja ho acaben entenent com de mai podrà ser, no, jo necessito això, per tant jo tindré això i tu no em donaràs res. O sigui, és una balança al final. Al final els pactes tots guanyem i tots perdem, no? El tema és arribar a bon port. Estem parlant de l'infant i del jove i estem posant, diguem-ne, el focus amb ells. Què passa amb els monitors? Amb els monitors també és un tema. Nosaltres marxem 2 o 3 vegades a l'any i també ens revisem, fem dinàmiques, activitats i sobretot ens agrada dir que si volem que actuïn d'alguna manera hem de ser l'exemple, al final. Nosaltres davant dels infants la manera de gestionar conflictes serà aquesta. Serà dir, mira, jo no m'he sentit així, crec que hem de fer això perquè X o Y, com t'has sentit tu, què necessites, i crec que a base de l'experiència i de veure que els adults també ho fan, després acabes veient que sense que tu entres en el conflicte ja ho estan gestionant així. Sou model i sou referent i al final... Bàsicament. I també som persones i que per tant també tenim conflictes i hem d'aprendre a gestionar-los, a veure com ho resolem entre nosaltres. El que deies, no? Els campaments o les convivències són moltes hores. Sí, són reunions nocturnes, reunions pel matí, moltes coses. I tu per què recomanaries que un infant o un adolescent s'apunti a un esplai? Ho recomanaria sempre. Un esplai, un cau, uns campaments, crec que és una manera molt diferent de créixer, crec que és una manera molt diferent d'aprendre, perquè al final nosaltres diem molt que és com el joc, viure aprenent. O sigui, són 10 dies que sí, que estàs de vacances, però no deixes d'aprendre, no deixes d'estar en contacte amb la natura i jo amb 20 anys noto molt la gent que a la meva edat ha anat o no ha anat a un cau. I sí. Què és el que notes? Aquesta manera de... O sigui, potser sona molt així, però realment aquesta manera de resoldre conflictes, aquesta manera de veure l'altra persona, de saber que és igual d'important que tu, de l'empatia, de l'assertivitat, la comunicació no violenta. I sí, nosaltres també compartim, no? Diem això molt dels valors de compartir, d'ajudar l'altra persona, i això també ho veig molt. Al final és un laboratori d'aprenentatge, no? I com un gimnàs, no? Per aprendre les habilitats socioemocionals que ens prepararà pels reptes que ens planteja la vida i que tenim en el nostre dia a dia. Realment la feina que feu és extraordinària i admirable. Per acabar, nosaltres, al nostre projecte, sempre preguntem als nostres convidats si ens poden regalar
una paraula que podria ajudar-nos a nosaltres a seguir caminant en aquest projecte que anem sumant col·laboradors, anem sumant compromisos també. Quina paraula et vindria al cap? Mira, jo estava a l'última assemblea que hem tingut aquí durant tot el curs, abans de campaments, i estàvem parlant d'això, de mira, gravaré el podcast, tot això, i els vaig fer aquesta pregunta. I vam com dir molt una cosa que nosaltres diem molt, que és escoltar l'altre i, és una expressió, no sé si s'entendrà, però veure l'altra persona. Quan jo abans et deia de veiem infants que són una paret al principi i al final de curs veuen a l'altra persona. Veure l'altra persona implica com això, què necessito jo, però tu com estàs, tu com t'has sentit, què necessites? Llavors jo et diria veure i escoltar. Fantàstic. Moltíssimes gràcies, Clàudia, per compartir aquesta estona. Estem a punt de començar colònies. Sí. Espero que us vagi superbé, que estigui ple d'aprenentatges segur. I de bones experiències. Moltes gràcies. Fins una altra. Fins una altra. Escoltar, veure l'altre, una de les claus per enfortir l'assertivitat. Però què passa amb els pares, els docents? Com podem acompanyar els nostres joves a enfortir l'assertivitat? Ara anirem a un altre espai de Casa Sagnier on ens trobarem amb la Leire, que ens ho explicarà. Ens acompanyeu? Venim de l'espai de trobada on hem tingut una conversa amb la Clàudia i hem pogut aprendre com enfortir, com cultivar l'assertivitat en els nostres infants i joves. I seguim aquí, a l'espai jove de Casa Sagnier. Hem pujat ara a la segona planta. Estem en un espai d'assessorament, un despatx en el que és un moment de trobada, de recolliment, de compartir, una miqueta més íntim. És un despatx on hi ha sofàs, hi ha una taula de treball i tenim unes magnífiques vistes davant del parc. Aquí és on ens trobem amb la Leire Vázquez. Ella és psicòloga clínica del programa Alternatives a l'Hospitalització de l'Hospital Sant Joan de Déu. I ens fa especial il·lusió que estigui ella aquí amb nosaltres perquè va estar des dels inicis en el projecte Genca ajudant-lo a créixer i construint habilitat i habilitat. Molt bon dia, Leire. Bon dia, Esther. Gràcies per ser aquí. A tu. Avui estem parlant d'assertivitat. Per què és tan important l'assertivitat a l'adolescència i què és l'assertivitat exactament? Doncs mira, l'assertivitat és una habilitat que tots tenim i que tots podem cultivar, on el que ens permet és poder transmetre el que sentim, el que pensem, d'una manera respectuosa tant amb l'altre com amb un mateix i poder posar límits als altres, poder dir que no, poder compartir la nostra opinió encara que l'altre sigui diferent, però sempre d'una manera on respectem i on puguem ser escoltats. No? I sí que és veritat que justament amb l'adolescència és un període on els adolescents es comencen a relacionar fora de casa més que amb l'entorn familiar, on es comencen a construir com a persones, on comencen a descobrir qui són i qui no són, on es mouen per molts entorns i això al final fa que es relacionen amb persones molt diferents i han de poder tenir aquesta assertivitat per poder dir a mi això no m'agrada, a mi això no m'interessa, ostres, que interessant això que dius, però jo prefereixo fer una altra cosa, perquè així els permet també a vegades no posar-se en segons quins riscos i poder fer allò que també ells volen i desitgen i no sempre, no deixar-se portar per allò que la resta vol. Realment estan aprenent i van practicant amb assaig-error, també una mica als adults ens passa, però, per exemple, els docents i els pares, que també es queixen molt, no? És que m'ha contestat malament, és que està més agressiu. Com puc diferenciar una conducta assertiva o agressiva? Perquè a vegades són assertius i diem m'està dient que no, però potser ho està dient bé. Com ho puc diferenciar, això? Clar, sí que hi ha molts cops que és cert que venim d'una història on potser dir que no estava, no ben vist, però que ens costa, no? Potser venim de tota una societat on callem, on complem molt i on a vegades que l'altre ens digui que no, ens costa tolerar-ho i ho vivim amb malestar, com si fos una conducta agressiva. Sí que és cert que el missatge, jo crec que la dificultat a vegades d'entendre la diferència entre agressivitat i assertivitat és que el missatge és posar un límit. Quan som assertius, t'estic dient, escolta, mira, Esther, em sembla superinteressant, però jo això no em ve de gust fer-ho. Clar, potser de manera agressiva et diria, ai, mira, Esther, que em deixis, que no vull. El missatge és un no, és el mateix, a mi això no m'agrada.
El que passa que la forma és on estaria aquí la diferència. No? Jo crec que aquí docents, pares, han de pensar si la forma en la que ho diuen els adolescents és estic cridant, estic faltant al respecte, estic dient no inútil o estic dient a mi no m'interessa, gràcies. No? Llavors, el contingut molts cops és el mateix, perquè és marcar límits, dir el que jo penso, i és la forma on tenim la gran diferència entre l'assertivitat i l'agressivitat. Les dues són formes de comunicar. No? Jo crec que aquí ens toca fer a l'adult la feina, encara que ens molesti aquell límit, veure si la forma en què ens estan dient sí que està sent respectuosa amb la resta de persones. No? I bueno, és complicat a vegades. És a dir, inclou tant la part no verbal com la verbal, no? I tant el to, el com ho dic, tot i que estem dient el mateix, però ho rebo diferent. És molt interessant això que deies, que no estem acostumats a que ens diguin que no, i més jo que sóc el pare o sóc el docent, no? Que sé el que toca o el que cal fer, però això també és un aprenentatge, no? També hi ha un altre aspecte que no sé si ens podries explicar, alguna estratègia pràctica en el que els docents o les famílies puguin utilitzar per fomentar precisament aquesta assertivitat. Mira, hi ha una cosa que crec que fem ja no només amb l'adolescència, amb tots els nens des de que neixen, que és fer de models. No? Com aprenen els nens a parlar, aprenen veient els pares a parlar, surten al carrer i escolten la gent parlar, a cop i volta, un nen diu una paraula, no? La seva primera paraula. El meu fill va dir botó, la primera paraula. El botó de l'ascensor, no? Sempre tal, botó. I llavors els adolescents també aprenen veient-nos. Llavors hi ha molts cops que volem que aprenguin coses, però nosaltres no les posem en pràctica. Llavors és molt difícil que un adolescent o un nen aprengui a ser assertiu si nosaltres com a pares, com a docents, com a adults de referència, no ho som. I llavors a vegades ens toca dir que no? I poder dir, ai mira, avui estic molt cansada, ja sé que et ve de gust, que juguem una estona, però és que estic cansada, no em trobo bé i avui no puc. Si et sembla demà o un altre moment busquem un espai. Llavors, com a pares ens toca dir que no als nostres fills adolescents, a la nostra parella, no? Que ells tinguin exemples de que diem que no, que diem una cosa que pot ser incòmoda per l'altre, que no li agradarà potser escoltar-la, però per nosaltres és important que l'escolti, ai, mira, a mi quan fas això és que a mi no m'agrada, és que em sento, justament quan em dius això, em fa sentir com que no m'entens. No? M'ho pots dir potser d'una altra manera? A veure si... No? Llavors és com a pares i mares també intentar nosaltres ser assertius, que és molt complicat, que és una feinada perquè hem de treure temps, perquè hem de poder respirar, hem de pensar quin missatge volem transmetre, i a vegades amb les presses és més fàcil ser agressiu o passiu i directament no dic res, no? I ja està, i que l'altre faci. Jo crec que és molt des de l'exemple, de posar-ho en pràctica, i sí que també quan ens trobem els nostres adolescents que ens diuen que no, o que ens posen un límit, com a pares i com a mares, respirar, i si ho estan fent d'una manera respectuosa, poder validar aquell no, aquell límit. No? Igual, el típic, una frase que diuen molt els adolescents, no vull parlar. Vale, mira, jo marxo, me'n vaig al menjador, me'n vaig a la cuina, et deixo una estona, després torno, quan vulguis, no? Jo estic disposada a escoltar, estic disposada a parlar. No insistim, perquè al final quan insistim, perquè ens diguin, perquè clarament veiem que els hi passa alguna cosa, estem com sent poc respectuosos amb aquell no. I llavors, ostres, estan sent assertius, potser no estan sent agressius, estan sent assertius, però el que ells reben és a mi ningú em fa cas. Aquí s'ho passen pel forn, a mi ningú em fa cas, el meu no el respecten. Llavors, a vegades també poder-los validar els seus límits, encara que després diguem, escolta, però jo crec que això hem de parlar. No? I potser després trobar el moment per parlar-ho, no? Però jo crec que tenim les dues parts. Fer de model, però quan ells estiguin sent assertius, poder respectar l'assertivitat dels nostres fills, filles o alumnes. És a dir, ser exemple, però a més, quan observem aquesta conducta que ells ho estan fent, una mica dir-los, no? És això, m'agrada molt que ho estàs fent i m'ho has dit d'aquesta manera. No és fàcil, No. Jo ho trobo una mica complicat. No és fàcil perquè, a més, el nostre dia a dia és molt ràpid, passen moltes coses, tots venim cansats, no? Tots necessitem resultats a vegades, parar-nos o potser parar amb aquell adolescent que està explicant que el dia ha sigut horrorós i potser ho està fent d'una manera poc assertiva, llavors potser dir, a veure, vaig a preguntar, escolta, com li podries haver dit això al teu amic d'una altra forma? Que dius que s'ha enfadat i que t'ha començat a dir no sé què. Llavors, a vegades també per ajudar-los a ser més assertius preguntem, perquè ells tenen la resposta. O sigui, ells saben ser assertius, el que passa que a vegades és
més ràpid ser agressiu o més fàcil callar, perquè si evito el conflicte. Ser assertiu ens implica temps, ens implica esforç, ens implica tenir en compte l'altre i no respondre a la meva emoció de por, de ràbia. Però a vegades també ens podem anar guiant amb aquesta pregunta, no? De dir, ostres, i com t'has sentit? Veig que estàs enfadat, com m'ho podries dir d'una altra manera? Jo tinc un fill de 2 anys i ho estic treballant amb ella. És que s'ha de començar ben d'hora. Perquè encara és poc assertiu, perquè té 2 anys, no? I ara ell ho comunica plorant. Només plora. I llavors, així no et puc entendre. Que m'ho pots dir d'una altra manera? Que jo sé que a més parla molt, el meu fill té un llenguatge que se l'entén bastant bé i que m'ho pots dir d'una altra manera? Que és que així no t'estic entenent. Perquè penso que si ara no l'ajudo a comunicar d'una altra manera, quan sigui adolescent doncs potser crida. No plorarà perquè tindrà altres conductes, però potser és més des d'una agressivitat, no perquè sigui agressiu, no? I penso, si ara ja vaig intentant-ho, doncs és veritat que és molt d'esforç i dic, encara no em respon com un adolescent. Ni en temps potser a debatre, no? I és molt complicat perquè ens implica a l'adult. Tu parlaves molt del model, no? Amb els pares, els docents. En podries dir, no una recepta perquè no existeixen, sinó una mica quines estratègies, quins passos hauria de seguir per ser assertiva, no? Des del que deia, has dit respirar, però després resumidament, com seria? Clar, jo crec que per poder ser assertiu i ensenyar-li als altres a ser assertiu, jo crec que hi ha una part que és també a vegades pensar el que vull transmetre, no? Jo m'estic sentint i ara mateix estic enfadada i m'estic sentint així, no? I a vegades és, vale, paro perquè a mi el meu cervell m'estarà dient, no, quan ens enfadem volem atacar, necessitem atacar. El meu cervell m'estarà ja alarma dient-me ataca, és, bueno, respiro, penso com ho puc, intento construir aquest missatge, a veure què vull transmetre. A vegades quan estem amb una emoció tan intensa és molt difícil ser assertius i l'únic que podem fer és dir, mira, marxo i després torno. I després en parlem, llavors marxem, pensem quin missatge volem transmetre de manera assertiva i després el fem. Llavors sí que hi ha un tipus de missatge que a vegades funciona, que no és una recepta màgica ni molt menys, però a vegades quan no sabem o no som tan habilidosos en ser assertius perquè no hem posat en pràctica gaire, hi ha un missatge que són aquests missatges jo, que és per dir-li a l'altre alguna cosa que no m'està agradant, que m'està molestant, no? I llavors comencem sempre per jo, no? Pues, jo ara mateix estic nerviosa perquè, no, pues, imaginem una situació de tenim un nen o adolescent que hem quedat que s'han de fer els deures abans de marxar al parc a quedar amb els amics o a fer alguna cosa que potser anem a gaudir en família, no està fent els deures, per tant, no sortirem, no? Lo fàcil seria, si com no fas els deures, no podem sortir. Centrar-nos al resultat, no? I saltar, no? I en l'altre, no? És com tu no fas, els altres aquí hem de... Clar, si jo li dic això a un adolescent, s'ho prendrà com un atac perquè clarament el meu missatge està sent com més agressiu. L'altra forma és missatges jo, no? Jo em sento, em sap molt greu, no? Perquè avui em feia molta il·lusió anar aquí, però és veritat que com per anar allà, primer els deures, les tasques que hem de fer han d'estar acabades, doncs avui no podrem sortir. Ja no et senyalo la teva conducta, ja és, bueno, han passat unes coses, les tasques que s'havien de fer no s'han fet, però em centro en com jo estic, no? Jo estic trista perquè volia fer això i em sap molt greu perquè no ho podem fer. Però és sobre mi, no? Llavors, jo estic enfadada perquè quan tu em dius això, a mi em fas pensar que ja no serveixo per res, però em fas pensar a mi, no? Al final és la teva conducta serà la que sigui i l'impacte està en mi. Llavors això és veritat que hi ha moltes escoles que ja des d'infantil ja intenten treballar aquests missatges amb jo i, per exemple, una cosa que va bé és quan hi hagi un conflicte, que ara s'intenta buscar molt amb l'escola espais de mediació entre els alumnes, entre els companys, dir, vale, ok, has explicat això, com li pots transmetre, no? En missatge jo, això al teu company. Jo m'he sentit punts suspensius perquè quan ha passat això, tal, no? I llavors és com una recepta que ajuda. Sí, a vegades també els missatges aquests que li diuen, no? El disco rayado, anar repetint el mateix missatge d'una i una altra forma, no? I repetim fins que cali. O reconèixer el que m'està dient l'altre. Ai, mira, sí, quina bona idea, gràcies, però, ostres, justament és que a mi això avui no em va bé, no? Algun adolescent que ens estigui demanant mama,
vull diners per fer no sé què, vull diners per fer no sé què, no? Una opció pot ser, doncs, ostres, és veritat, que vols diners per comprar-te, per fer aquesta col·lecció de cromos que és molt xula, però mira, a mi justament avui no va bé perquè es queda invertir, has d'utilitzar aquests diners per anar a comprar el sopar. No? I és, sí, però... Per tant, també és, a part dels missatges jo, i incloure el sentiment i el que passarà, no? També és un treball en equip, no? Entre tots podem solventar-ho. També entenc que és validar l'emoció, no? Entenc que això de fer els deures ara és que fa mandra. Totalment. Sempre amb els adolescents, amb els nens, abans de corregir, hem de connectar. No? És primer ve la connexió, després ve la correcció. Connectem amb allò que li està passant a aquell adolescent, a aquell infant, no? Sí, és veritat, això és un rotllo. És que això és horrorós. Però és que ho hem de fer. És que com t'estimo, no puc permetre que faci això perquè et poses en risc. És que com t'estimo, ja ho sé, però és que t'he d'ensenyar això perquè vull que creixis, vull que siguis responsable, vull que facis el que vulguis a la vida, no? Llavors és... Primer validem sempre, i ja després vindrà la correcció, i si la correcció ha de venir 3 hores després... Vindrà. Perquè a vegades, com a adults, també volem aquesta immediatesa, no?, de corregir ja en el moment en què està passant aquella mala conducta, aquell missatge agressiu, i potser hem de veure que no és el moment, validem, siguem empàtics amb aquell nen, deixem-li que hi ha espai que potser ens està demanant, no?, quan està dient no vull parlar, deixem-li que hi ha espai, i després, quan puguem, ja trobem un espai tranquil on l'altre també pugui escoltar. No? Jo crec que una part de l'assertivitat també és aquesta escolta activa de l'altre, no? Poder escoltar el que l'altre m'està dient. Hi ha com una escolta activa bidireccional, no? Primer cap a mi, no? És a saber com estic, i després cap a l'altre per després reconnectar o corregir. Leire, moltíssimes gràcies. Ja només per acabar et demanaríem si ens podries dir una paraula que ens sigui inspiradora per seguir continuant. Vas estar amb nosaltres des dels inicis, ens agradarà que continuïs a prop nostre. Quina paraula et ve al cap? Mira, a mi justament la que em ve al cap és la paraula respecte, no? Respecte cap a un mateix i respecte cap a l'altre. Jo crec que l'assertivitat i Henka una mica, no? Ja intenta ensenyar això i la paraula seria una mica aquesta. Doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. I ens anirem veient. I tant. Respecte, escolta activa, connectar i corregir, elements indispensables per cultivar i enfortir l'assertivitat. Avui, des de l'Espai Jove, aquí a Casa Sagnia, a Barcelona, hem après com acompanyar els adolescents i els joves des de diferents àmbits, als esplais, les aules, a casa. Unes habilitats que ja sabem que són indispensables per enfortir la resiliència, i l'assertivitat és una d'elles. És una manera d'aprendre i practicar per enfrontar la vida adulta d'una altra manera. Ens veiem en el proper capítol. Henka, el podcast. Una iniciativa de l'Hospital Sant Joan de Déu Barcelona amb la col·laboració de la Zeta Zurich Foundation. Step to the rhythm, slide to the beat. Oh yeah, feel that funk. It's a party on the street. Bassline thumping, clap your hands, everybody move your feet.